I ara continuant de festes perquè, clar, hem estat a Sant Llorenç, d'aquí una estona hi tornarem, però un altre poble que també celebra les festes és Campos. I allà ho fan amb una festa, que és la festa Holi, que per qui no ho sabeu és una que acabes ben brut, de cap a peus i ple de colors. Hi poden participar tant grans com petits i fins allà hi ha anat el nostre company, en Xavi, ara el tenim allà. Xavi, ja te veig, jo ja veig la gent bruta, però tu te veig ben net. I d'Antònia, bé, no te creguis que està tan net, perquè ja veus el pantaló, el tens ja ben brut, però aquí hi ha moltíssima gent, moltíssim d'ambient, moltíssimes ganes de passar-ho bé, que és el més important. Encara així, tenim aquí alguns dels petits. Bon dia, com estàs? Com viviu les festes enguany, vosaltres? Bé, bé. Teniu ganes de les festes? Sí, molt, és molt guai. Mami, per què heu vingut avui? Què és el que se celebra aquí, la festa Holi? Fa quan que veniu? No, pues no. L'any passat vareu venir? No. Bé, ja ho podeu veure. Mireu, ja m'estan embrutadament. Hola, què tal, com estàs? Tu ja te veig ben brut. Tu fa quan que has començat a tirar-te polvos? No, me'ls han tirat, res, fa 5 minuts. Bé, i tu, per exemple, ja enyoràveu aquestes festes a Campos, aquestes festes de fa 3 anys que no les fèieu? Sí, fa molt de temps que enyorava. Bé, company, ja ho podeu veure, m'estan embrutant moltíssimament. Aquí, els que m'han embrutat ara mateix, ja ho vull saber. Ja enyoràveu les festes, vosaltres? Molt! Dile, Clàudia. Sí. Moltíssim. Després d'aquests 3 anys que no heu tingut festes pràcticament, ja teníeu ganes, no, Vera? Sí. Mem, i tu, de quin color vas ara pintada? Pues no ho sé, de groc, de lila, de rosa, de blau, de groc, ja ho sé. Perfecte, jo, company, ja ho podeu veure aquí en aquest pàrquing de camp d'esports de Campos, hi ha moltíssim d'ambient, moltíssima festa, moltíssim de colors, que és el més important, i ja ho veus, gent bruta fins a la bandera, però en colors alegres. Ja veiem tothom ben brut, en Xavi en el final també ja ha acabat ple de colors. De festa en festa, d'aquí una estona continuarem, però ara hem d'anar amb altres qüestions que marquen el dia a dia, de l'actualitat, Alba. Ara que precisament comentes això, Tomàs, nosaltres avui hem visitat un refugi de moixos. Aquí on veureu els acullen i és la llar de molt d'animalons abandonats o maltractats. Els cuidadors tenen molta paciència i amb el temps i amb molt d'amor, com dèiem, aconsegueixen que superin tots aquests traumes. Mireu com fan feina. I de companys, com podeu veure, jo me trobo avui aquí a Llucmajor. No puc estar més ben acompanyat, estic aquí en Nafini i amb un munter de moixos més. De fet, estem aquí a Llucmajor, a un refugi de moixos. Molts d'aquests moixos han estat acoïts, ja que molts han estat maltractats, han tingut alguna sèrie de problemes. I, de fet, tenim aquí a Cínzia, que és la responsable d'aquest refugi. Cínzia, ¿cómo estás? ¿Cómo estás? Bien, gracias. Cínzia, vamos a ver, lo primero de todo, cuéntanos un poquito cómo os organizáis en este refugio, porque sois muy poquitas personas y tenéis un montón de gatos. Sí, bueno, intentamos somos 4 mujeres y nos dividimos los días de la semana. Venimos aquí y nos ocupamos del refugio de los gatos. Luego el otro tema es buscarse un poco la vida con apadrinamientos de los gatos, por ejemplo, y hacer mercadillos de segunda mano y o vender tartas y marmelada. Y por ejemplo, Cínzia, muchos gatos de los que os vienen aquí, ¿con qué tipo de problemas os vienen? O sea, ¿cómo los encontráis vosotros una vez ellos llegan aquí, por las razones que sea? Vale, hay diferentes ocasiones. O nos llaman, por ejemplo, desesperadamente, que han encontrado gatos en la calle que tienen que irse de este sitio. O, por ejemplo, que han encontrado un abandono, que es también un maltrato de gatos, abandonar su gatito en la calle, que no puede sobrevivir. O, por ejemplo, Sonreus, también cuando está lleno, nos da el aviso que si tenemos sitio para coger algunos gatitos.
Y vosotros como asociación, claro, entiendo que esto no es gratis, ¿cómo os financiáis? ¿Cómo de alguna manera la gente os da su aportación para sobrevivir? Porque imagino que no tenéis subvenciones públicas, ¿verdad? No, por ejemplo, la gente nos puede donar comida. Nos puede, por ejemplo, donar dinero, específicamente decir que este dinero va al veterinario, que son muchos costes, o por ejemplo, ya que estamos vallando ahora el terreno para tener más espacio, para tener más posibilidades para los gatos, decir, vale, voy a donaros 1 metro de obra. Perfecto, y una última preguntita. Vosotros tenéis un proyecto a largo plazo. Cuéntanos un poquito qué es esto que queréis hacer, que me has contado algo de un safari, ¿verdad? Sí, nuestra visión, nuestro deseo, nuestra visión sería ser con este terreno, que es por supuesto de los gatos, es agrícola, o sea, no se puede vivir encima, dedicado a los animales, dedicado a los gatos que no tienen a nadie, que no tienen sitio, que no tienen espacio, y ampliarlo en pequeño safari en el sentido de que hay la posibilidad que estos gatos se sienten en casa. Perfecto, Cíntia, pues muchísimas gracias por atender al 100 días. Gracias igualmente para tener vuestro interés a mejorar la situación de los gatos en Mallorca. Perfecte, Cíntia, gràcies. I jo ja ho he vist, companys, en aquest refugi de moixos necessiten ajuda. Són moixos, són molts dels moixos que venen, que tenen problemes, que han estat maltratats o que bé, que han estat abandonats. Llavors ja han sentit en la Cíntia, qualsevol ajuda per ajudar en aquests animalons és poca. Així és, Xavi, moltes gràcies.